Us preguntareu com he acabat així. Ja ho veureu, ja. Dins careta. He quedat aquí amb el Ricard, que farem una mica de soft combat, però aquí no veig ningú, en aquest parc. Hòstia, espera. Espera, que potser... Hòstia. No m'esperava això, eh? Hòstia, Ricard? Ricard? Hi ha algun Ricard aquí? Perdoneu? Algun Ricard? Ricard? No s'han abandonat. Tu ets el Ricard? Hòstia, Ricard! Houston, we have a problem. Hòstia, no m'esperava això. O sigui, no? M'havies dit soft combat, m'esperava una cosa més soft. Però no m'esperava ni això tan medieval, ni això tan bèstia. És una barreja entre els dos, entre les ganes d'interpretar el combat medieval, sí, amb gent com ara nosaltres i ells. Veig cansat, eh, Ricard? Sí, és que fon una calor, ja, això. Ja. Bueno, clar. A l'estiu aquí, olor a barbacoa. T'ho has fet tu, tot? No, totes aquestes coses les comprem. Ah. El que ens fem nosaltres són les peces. Ja has portat la teva? Em van dir que portaries la teva. Jo he portat aquesta. Jo diria que això és una mica tou, però em sembla que no compta. Vale. Quines peces s'utilitzen? Hi ha fins a tres tipus de peces, bàsicament. Sí. Hi ha aquesta que estic fent servir jo, que és un buffer. És el més bàsic i el més barat que et pots fer. Hòstia, però això fa mal, no? No fa mal. No anem a saco, anem a passar-nos-ho bé. La violència aquí no té lloc. Com que no té lloc la violència? Jo he vist aquí molta violència. Molt ben gestionada. Estem enmig del camp de batalla ara, eh? Sí, jo de tu m'apartaria, per si un cas. Mai havia fet com una entrevista davant d'una batalla campal. És com un reporter de guerra. Sí, claro. El segon tipus de peça que tenim seria més aviat això. Vale. Que aquestes també les fem nosaltres i són les que anomenem de tipus foam. Hòstia, aquestes, però això us ho feu vosaltres, tot? Correcte. Hi ha gent més habilidosa que altra i, ja, clar, com tot, això és una habilitat d'artesania. El nostre artesà està per allà i pot fer cada peça. Teniu un artesà? Oh, i tant. No, que això estic flipant. Eric! Caces! Eric l'artesà. Caces! Tu ets l'Eric o el Caces? Ambas. Ah! Depèn del dia. I tu, Caces? ¿Qué haces? ¡No! ¡God, please, no! ¿Por qué empezaste aquí? Pues resulta que yo estaba en Semana Santa. Nos íbamos a Hostalric, a la feria medieval. Vale. Ahí conocí a este hombre, Ricard, que me vino con una espada y me pegó. Y mi respuesta fue coger una espada y pegarle. Apuñalamiento, pero entre coleguillas, ahí en plan... A raíz de eso descubrí que me gustaba pegarme con espadas de espuma, pero me gustaba más fabricarlas. Pues... Es un hobby como cualquier sí, otro, ¿no? Sí, sí, exactamente. Como el que colecciona cromos, pues lo mismo. También quizá tú has coleccionado cromos. No soy tan friki. No, estamos en un parque pegándonos con espadas de goma espuma. Actualmente ya las armas que hacemos desde la forja es esto. ¿Cómo la forja? Forjado a fuego. Tengo, por así decirlo, una microempresa que está todavía formándose del todo. ¿Y tú haces las piezas de todo el mundo o cada uno se hace la suya? Si son listos, se las hago yo. Si no, pues, oye. Si quieres una espada hecha a medida para ti, como a ti te gusta, personalizada al 100%, la forja es OPC. ¿Ya está? Ya está. ¿Está bien? La promoció. Ricard, et veig aquí a tope, amb l'espasa. Sí. Vols que t'ajudi amb algo? No, tranquil. Bueno, doncs mirarem com fa l'espasa del Ricard. 2000 years later. Bueno, Ricard, veig que t'has tret a la 13 perquè tenies calor. Vale, aleshores, per jugar a Jagger, què necessito? L'espasa que m'has fet, vale? Aquesta és l'espasa. Te'n fas com a entrega cerimoniosa. M'he de jupir jo. Hòstia, això, espera, agafo. Bé, Oriol. Sí. De BTV. Exacte. En nom de Softcom a Barcelona, et fem entrega del teu primer buffer. Levantaos. Rey Arturo. No hi ha aplaudiments, no? Et demanaré que et treguis la sudadera. La sudadera? Sí. Em fa una mica de por, això, Ricard. Això que et donem és un gambeson. I amb això ja estic protegit? No estàs protegit, perquè... Hòstia, déu-n'hi-do, ara entenc per què esteu suant tant, eh? Però això és molt dur, eh? Això és cert. Estàs preparat per ser batejat? Hòstia, m'has de batejar? Sí.
No, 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 no giris, no giris. Hòstia! Déu-n'hi-do, aquest és el bateig. Aquest és el bateig. Hòstia. Ara ja podem. Mira que no estava batejat de l'altre i... Bueno, vols conèixer l'arquer? Sí, podem conèixer l'arquer. Mira, veniu. Un grup d'arqueria. Sí. Hòstia, també són de foam les... Sí, sí, coge, coge. Això són... Ah, hòstia. Com passeu de jugar a casa a un joc de rol que podria ser l'Skyrim a venir aquí i dir, vinga, va, anem a fotre'ns d'hòsties? En aquest cas, jo, per exemple, ho vaig conèixer gràcies a un amic de València, el Soft Combat, i és això, és com representar el teu personatge o representar un personatge històric, per dir-ho d'una manera, mitjançant el Soft Combat. I aquí la policia no passa i diu, veuen... uns bojos des de fora, eh? I no diuen, hòstia, aquests... Nosaltres portem aquí gairebé 5 anys i la policia està just allà i diria que ja s'han acostumat. Allà estan fent Muay Thai, allà estan fent badminton, allà estan fent running, nosaltres estem fent soft combat. És un deporte com qualsevol altre. És una forma divertida de fer deport. I, bueno, és cert que tenim un alt nivell de friquismo, la majoria de la gent que estem aquí. La veritat és que sí. Però, no sé, és una forma curiosa de compaginar deporte con los gustos personales de cada uno. Però jo m'estic preguntant una cosa. Estàs aquí amb el micro i això no m'agrada. A veure, la teva espasa. Sí. Ara farem el ritual. El ritual? Benvingut a Soft Combat Barcelona, company. T'explicaré les normes. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. No es pot golpejar ni el cap, vale, ni els genitals. Amb les peces no es pot punxar. És a dir, el cop ha de ser de costat. I bueno, pues, dit això, pues, estàs preparat? No gaire, però sí, va. Me llamo Íñigo Montoya. Prepárate a morir. Podem dir que això és la base del soft combat. El soft combat. Dos persones... Jagger és un tipus de soft combat? Jagger és un esport semblant al soft combat, però són dues coses diferents. Són dues disciplines diferents. Perfecte. Ara intentem atacar. Vale. Ja he pillat. Game over. Us dieu, hi ha trash talk, saps allò de... Us dieu coses com de, ese yelmo. Com a la Monkey Island. Bueno, sí, exacte. Enarboles l'espada com un pincho moruno. Te voy a dar una torta que vamos a morir los dos. Tú de la torta y yo de la onda expansiva. Què et sembla l'espasa? T'agrada aquestes dimensions o vols que t'ensenyem alguna més? Ah, hi ha diverses espases? Correcte, jo correcte. Jo pensava que aquesta era el tipus... Ah, hòstia. Espera't, ojo. Hi ha de molts estils i dimensions diferents. Hi ha també dobles. Correcte. Espases dobles. També, com no podria faltar, tenim escuts. F? Escuts, sí. La F de què? La F de Soft Combat. Ah. Si ajuntéssim tots els escuts que tenim, podries llegir Soft Combat BCN. Ara, intenta atacar-me. Hòstia, però ara és més difícil encara. Correcte. O sigui, clar, tu tens... Jo què? Jo no tinc per defensar-me. Jo puc... Hòstia! Però Ricard, vas a tombe! Vuelve a ver carne en el menú, muchacho! Bueno, em sembla que ja t'hem batejat prou. Sí. Estàs llest per entrar al camp? Jo crec que sí. Quina peça vols? Tria-la. Hòstia. Jo crec que aquesta, Ricard? Molt bé. Perquè així, amb distància... Correcte, la distància serà interessant. Més coses? Clar, anem a preparar-te el tabardo. Hòstia, Ricard. I on tabard? Bart aquí? El Jagger, que és aquesta activitat que ara farem aquí, sí. L'objectiu és agafar la pilota que està en el centre del camp i ficar-la dins de la porteria, que és aquest aro, vale, de l'equip contrari. De l'equip contrari. El corredor és l'únic que pot agafar la peça central. Sí. Llavors, els altres, som els Pompermans, tenim l'objectiu de guanyar l'equip contrari i ajudar que el nostre corredor pugui arribar a ficar la porteria. Si tu li dones a qualsevol persona del camp, els teus companys inclosos, aquesta persona s'ha d'ajupir al terra, sí, i tenim que comptar 5 Mississippis. Jo crec que això ho veurem jugant. Jo vull provar-ho ja, eh? Estàs preparat? Sí, estic preparat. Molt bé. Sí. Va, anem, doncs. Mira, ell serà el nostre corredor. Com es diu, el corredor? Ell es diu Teniente. Ah. Teniente es diu? Sí. Teniente Dan. Però si no tiene piernas, Teniente Dan. Som-hi. Hòstia, estic una mica acabat, eh? Vale. Estem preparats, eh? 3, 2, 1, llaves! Hòstia, porteu a tope, no? No t'he donat, no t'he donat. He intentat agafar-lo, el Jack, o tu? Mata-lo, mata-lo, mata-lo! T'he donat? Oh, sí? Hòstia! No, ai! Dos mans, dos mans, dos mans! Ai, es pot tirar així? Ei, sí. Vale. Me tiene pineado! Hòstia! M'ha matat. M'ha matat, estan tots morts, crec. Hòstia, estem venuts, eh? Hòstia!
Hòstia! Mata el corredor, oh. Ves al corredor. Me mataron. Som molt dolents, Ricard. No passa res. Som molt dolents. Tots tenim que aprendre. Vale, ara toca ser tu el corredor. Ah, sí? Corred, insensatos! Aparell, aparell, que no els prenguin les... Para'l, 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 casa'l! Que no els parli. Vale, agafa el Jack i vés-lo a marcar. Vamos! Punto! Sí! Ets un crac, ets un crac! Vamos! Ole, ole! Gràcies. M'heu deixat una mica, no? Per res. No? Ah, no? Vale. Come on now, you guys! Anem a entrevistar un dels meus contrincants, que porta... Això com es deia? El que té. Què té? Aquesta arma, el que té és que és una de les més complicades d'utilitzar. El que és complicat sí? És agafar-la de volta, una altra vegada. A veure, pots fer una demostració? Clar, això no ho pots practicar molt a casa, no? Vamos allà. Vale. Vale. Jo crec que això se'm dona fatal, eh? Gràcies, eh? Moltes gràcies. Vols veure com funciona l'antiqueta, també? L'antiqueta, vinga, va. Què és l'antiqueta? Ah, l'antiqueta sí. És contra ell. Contra el quete, sí. Vale. És el que s'encarga de intentar inutilizarlo, distraerlo el mayor tiempo posible. Vale. I no pots hacerle un... Ei! És com un duo cómico, no? El quete i l'antiqueta. Sí. El antiquete és el que és més viejo, no? Perquè és l'antiqueta. M'aparto perquè em fas una mica de por, però... A veure... Ah, vale, serveix per això, per caçar-lo. Doncs ha quedat demostrat. Quete i antiquete, els propers teatres, al Gentiol, estareu, no? Fent aquest espectacle, quete i antiquete. Aquí els teniu. Hola. Ets l'única dona que veig, ara. Ah, bueno, hi ha més noies, l'únic bueno, passa que... Hi ha la Lali i la Mireia allà baix, també, si vols. Ah, hi ha més, eh? Em prometeu sí. Que hi ha més. Jo quan vaig venir per primera vegada, jo vaig pensar... Quan bueno, fa, que ho fas? Més o menys un any i pico. Un any i pico, ja. Hi ha més dones, podeu venir si voleu. Hola, què tal? Hola. Hola, bebé. Jo això ho faig des de 3 anys. Més o menys. 3 anys, sí. Una mica més que tu, eh? I com ho vau descobrir, això? Jo això ho vaig descobrir buscant a internet. Em vaig trobar en un tutorial a YouTube de com fer una arma. De com fer una arma? Bueno, de com fer una arma de self-combat. Ah, de veure què estàs buscant, també. Molt bé, tu? Clar, en el meu cas va ser que a mi, com sóc una persona així friki, gamer, sí? Que es diu... Hi ha molt de friki aquí, entre nosaltres? Sí, jo crec que sí. Bueno, doncs res, anem a entrevistar a més frikis, entre sí. Tu i jo. Aquí n'entrem. Hòstia! Però escolta, tu sorties a Monty Python. Podem fer una cosa? Et puc fer d'escuder? Alto! Aquest coco de quina golondrina és? De europea o africana? Africana? No, europea. Europea. Vale. Som-hi! Perdona, és que tenia moltes ganes de fer aquest gag, eh? És que vas vestit com el rei Artur, una mica. Sí, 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 aquest tipus de casc és molt similar al que utilitza... Sí, no? Una golondrina va a transportar un coco? Podria agarrar-lo por fuera! Vale, i ets un personatge? Tu fas normalment això de, que deien del roleo? I tant, sí? I tant, i tant. I com sí, et dius? Sí. Bueno, tinc diferents personatges, vale? Tinc un que és sí? Ulrich, és un cavaller alemany del segle XV. Fins i tot quan estic més tranquil i no lluitant, doncs porto roba interior medieval. Però això pica, no? No, la veritat és que no. És bastant lleuger. Tenim altres exemples aquí de gent que roleja? Tenim un parell. Ah, sí? Sí, sí, sí. Hòstia, me'ls pots presentar? Hòstia, hòstia, un moment. Hi ha algú aquí? No flipes, eh? Com et dius, de personatge? Jenkins. Jenkins? Sí. Jenkins. Per què estàs tan tapat? És com l'essència del meu personatge. Per a mi cada personatge té la seva essència. Veig, tens una veu molt templada, eh, Jenkins? Ets com molt... Estàs molt serè. I aquí dos fotre unes suades, això va bé, suposo, no? Com una, portar la sauna incorporada. Bueno, Jenkins, tu, escolta, doncs et deixo... Ah, hòstia! Hòstia. Hòstia, Jenkins! Estàs desitjant treure't això, no, Jenkins? Una miqueta. Bueno, doncs vaig a conèixer el teu company. Gràcies, eh, Jenkins? Es mejor eso que morirse. Hola, què tal? Tens un punt vikingo, eh? Sí, és que és bàsicament això. Ah, sí, vale. Sí. El meu personatge es diu Ulf. Ulf el vikingo. Exacte. Bàsicament és mercant, i mercenari. Fer de mercenari és freelance de la mort. Sí. Podem dir això, no? Molt bé, ets autònom? Sí, autònom. Un viking autònom. Ulf, el podeu contractar? Ulf. Bueno, Ricard, com m'has vist? Algun joc del Jagger? Home, hem guanyat el partit gràcies a tu, eh? Jo et vull fitxar. Què fas el diumenge que ve? Doncs mira, tinc una calçotada però l'anulo. Un esport curiós.
amb una mica de gent friqui, però també mola, la gent friqui. Som els que fem esport dels friquis, també. Clar, és veritat, hi ha molta gent que està rolejant des de casa. Correcte, nosaltres convidem a tothom, els agrada, siguin friquis, no friquis, siguin endavant, esportius. BTV et dona la perquè bien, puguis fer una mica de promoció de soft combat, jagger, roleo en vivo, tot això. Endavant, Ricard. Doncs pues bueno, som de l'entitat Soft Combat Barcelona, som una entitat que ens dediquem a la promoció i difusió del Soft Combat, el JAR i el LAR, que són aquestes activitats que heu vist que ha fet el nostre estimat Oriol. Bueno, i... Oriol, jo ara sóc William Wallace. William Wallace? Sí, sí, sí. Sóc un personatge ara. Doncs pues m'hauràs de motivar molt, eh? Ara et motivaré. I convidem a qualsevol a provar aquesta activitat, a veure què els hi sembla. Tens un minut, Ricard. I bueno, estem desitjosos que, per exemple, instituts, escoles i universitats ens donin l'oportunitat bueno, de portar aquestes activitats. Perfecte. Déu-n'hi-do, eh? T'he deixat una promoció llarga. Gràcies. Soft Combat Barcelona. Moltes gràcies, Ricard. A tu per venir. Gràcies. Ara m'has de motivar. Luchad y puede que muráis. Huid y viviréis. Un tiempo al menos. És veritat que no sóc William Wallace. És veritat que si us maten aquí, doncs no moriu del tot. Vull dir que tampoc és un risc elevat. A lo millor són 10 segons, 5 Mississippis. Gràcies, escuder. Potser no ens trauran la vida, però el que segur que no ens treuen és la virginitat! Virginitat! A l'atac! Si los chavales camelan pegarle un poquito a la lejía o camelan pegarle un poquito a la mandanga, pues déjalos. Bueno, què? Com ho veus? És bo, aquest gat? Bueno, no és la imatge que volem acabar de donar. No us voleu ofendre, tampoc. No, ofendre no, només et pagarem entre tots. No! No!